Hola, sóc la Carme Monge, llevadora de la CIR de Mútua Terrassa i també del Servei de Tarda Jove del Cap de Can Mates. Avui celebrem el Dia per la Prevenció de la Gestació Adolescent no planificada. Quan una noia adolescent es queda embarassada, la seva salut i la del seu nadó se'n ressenteix. La seva educació, els seus estudis i amb ella la capacitat d'obtenir ingressos i per tant tot el seu futur es posen en perill. La gestació adolescent normalment és conseqüència d'una educació sexual que està molt limitada, una percepció incorrecta de la dona o de la maternitat com a única forma de realització de la dona o d'un accés defectuós, limitat o de falta de coneixement de mitjans anticonceptius. I per desgràcia també està molt vinculada a l'abús sexual infantil. A Espanya, l'any 2021, 1.534 criatures van néixer de mares menors de 18 anys, de les quals 263 de mares menors de 15 anys. Avui és per tant un dia per reclamar que tot el jovent, joves i les joves, tinguin accés a l'orientació i a la informació necessàries per poder planificar el seu futur reproductiu, que puguin prendre decisions que siguin lliures, encertades i també assertives i per tant d'oferir-los els mitjans perquè puguin construir un projecte de vida que sigui saludable i sostenible.